Vinga, va, després de l'actualitat musical d'aquesta setmana aquí al Digital Hits anem per acabar el nostre programa amb la petició que, com sempre, ens heu fet arribar a través de les nostres vies de contacte habituals i que ens ho porta aquí el nostre foto. L'Arnau Vila. Arnau, com estem? Què tal? Hola, molt bé. Ens portes petició i alguna cosa més, no, avui? Us porto la petició d'aquesta setmana, però abans... Atenció, David, jo no dic res. Mirem aquest vídeo. He vist moltes coses a la meva vida, però mai res com això. Això és impossible? Només si tu creus que ho és. Existeix un lloc diferent a qualsevol altre. Un lloc de misteris. Un lloc d'il·lusions. Illusion by Ruth. No venem ni somnis, ni llegendes, ni històries impossibles. Oferim realitat. Molt bona nit, Girona! Benvinguts a la millor festa del món! Dissabte 13 de novembre, Patxà Empuriabrava. Comença una nova etapa del teu futur. Ja és aquí. No somis la teva vida. Viu els teus somnis, al teu moment. Sent la màgia, sent la il·lusió. Resulta divertit fer l'impossible. Esteu preparats per la millor festa del món? Això serà el 13 de novembre a la discoteca Patxà Empuriabrava, aquest Illusion by Ruth. Evidentment, una cita que no us podeu perdre d'aquí una setmana, el proper dissabte, el 13 de novembre, a l'Illusion by Ruth. Arnau, segurament hi serem, no nosaltres, al Comunitat Nightlife? Evidentment no podem faltar en aquesta nova discoteca i us animem a tots a assistir-hi perquè tindrem moltes sorpreses. Exacte, nou reportatge que us tindrem preparat a partir d'aquesta inauguració de Illusion by Ruth al Patxà Empuriabrava. Anem cap a la petició, Arnau? Anem cap a la petició d'aquesta setmana. Ens arriba directament des de Santa Coloma de Farners. La Iveta ens demana la cançó Saix featuring Stan, amb aquesta que es diu Raindrops, un tema clàssic de la música dance, Exacte, una versió espectacular d'aquest mític tema de la música de ball, versió que ens va fer Saix, aquest productor de música de ball, també de referència al voltant de l'any 2008-2009 i que avui recuperem aquí a la secció de peticions musicals del Digital Hits i que la gent que vulgui fer-nos arribar té unes vies de contacte molt senzilles. Molt senzilles, com enviar un SMS al 27011 amb G Espai DH i la vostra petició musical. A més, també tenim l'apartat del Facebook, ja ho sabeu, entreu al nostre Facebook i ens escriviu el clip i nosaltres, evidentment, el posarem aquí al nostre canal. Ja t'ho veieu sobreimpressionat en pantalla, com sempre, les nostres vies de contacte. Arnau, que vagi molt bé aquest últim cap de setmana de Fires de Girona. Bones fires. La setmana que ve ens veiem també al Illusion by Ruth a Patxà Empuriabrava. Sí. I que tinguis bona setmana, Arnau. Ens veiem d'aquí 7 dies al Digital Hits. Que vagi bé. Tornem dissabte que ve a les 2 del migdia aquí a Canal Català amb molts més continguts, el vostre magazín musical i d'oci. Que tingueu bona setmana. Adéu-siau.